encara no m'acabo de creure que estigui tot muntat. Si ahir no hi havia res. És veritat. I que grans i que noves que es veuen totes les màquines, oi que sí? Ves, i que net que està tot. Aviam, només faltaria que una bugaderia no estigués neta. No ho digui tan fort, Fina, que en aquest món hi ha de tot. I aquesta màquina per què és? La veritat és que jo no en tinc ni idea. Ah, mira, aquí diu que és per treure les taques en sec. Oh, en sec? Tant que m'agrada a mi l'olor del vapor que fan les bugaderies quan hi entro. Per això no s'amoïni, Àngela. Aquesta planxa d'aquí té més cavalls que una locomotora. Oh. A mi em sembla que al final de la jornada, a més de tenir els músculs escruixits, tindrem el cutis més exfoliat que en un spa. Oh, mira que bé! Ai, a mi el que em preocupa és com aprendrem a fer anar totes aquestes màquines. Per això no cal que pateixis, Fina, que per alguna cosa farem un curset. Ja, dona, ja, però no m'imaginava que serien tan grosses. Grosses? Aquesta és gegant. Miri si és grossa, que hi cap una persona a dins i tot. Sí, sí, tu fica-t'hi, cor, pitgem el botó de centrifugat i ja veuràs què passa. Àngela, no facis broma amb aquestes coses, dona. Això dic jo, que es comença fent broma i després acabem plorant. Però si ets tu qui es volia ficar dins de la rentadora. Aviam, va, no comencem a buscar brega i posem-nos en marxa o us passareu tot el dia mirant les màquines. A mi, si em deixen, no sé per què, però les rentadores tenen un no sé què que resulta hipnotitzador. Però això deu ser quan estan engegades, no quan estan aturades. Si no hi ha cap diferència. Au, ja n'hi ha prou de xerrameca i mirem les instruccions que ens han donat, que després hem d'anar al curset aquest. Oh, un moment, que tinc una sorpresa per ensenyar-vos. Deixa'm. Tadjam! Els davantals! Ai. Ostres! Que bonics! Ai, que sí! I que nous que són! Ai, qui ens ho havia de dir fa unes setmanes, eh? Que avui tindríem aquí muntada una bugaderia com aquesta! Ai, Fina, no saps com me n'alegro que al final posessis els baixos de lloguer. Estic molt contenta. Per cert, vine aquí. Ja has trucat al Gaspar? No, encara no. Fina, com és que no li has trucat, dona? Va, no siguis pesada. Ja li trucaré quan toqui. Fina, no t'escapis. Vine aquí, no siguis tossuda. Fina! Fina,